¿De cuántos meses estás? De capacidad. Pero no es tu culpa, tú no Ya lo lo sé. sé. Això que ordenem peces, escolta, tot això s'acumula al final del dia, saps? Sí, si has de fer diferents activitats, ja. Us ho agrairé. 10, comencem, us deixo amb el Xavier Giol i el Damià Portavella. Aquest jove que us vull presentar que recitarà, el Damià Portavella, va triar mai. Mai es pensava que estaria aquí recitant poesia. Amb vosaltres, el Damià Portavella. Gairebé és com tornar a néixer. Moltes vegades perdent pel camí qui t'hi havia acompanyat. Perquè ja no em queda res per compartir d'aquell amor que havia de ser per sempre. Els fills, si estàs de sort, ja han volat. I si aixeques la vista i mires enrere, què portes d'equipatge? De cop em ve un rampell. Vull pujar al cim d'una muntanya la més alta. I quan en mi el sentiment de frustració, clamar tan fort com sigui capaç, aquell meu crit d'impotència. No! Ara mateix, si no t'haguessin emmurallat des de que vas néixer, amb límits, prohibicions, normes i pors, com series si la religió no t'hagués castrat? O com jo, si el franquisme no m'hagués enjudiciat? Com series si no t'haguessin fet creure que néixer i viure com la mort són patiment, o que el sexe, l'amor, la vida o la felicitat no són d'aquest món, com la vida mateixa, i transformar-se sense deixar de ser tu en un altre. I seràs l'origen d'un home nou, lliure, amb ales. Així, encara que un dia trenquis amb qui estimes, l'amor no acabarà mai. Deu ser d'un altre, dic jo. De cop, estaves al meu costat, al llit. Em fregava els ulls, tu aquí, amb mi, nua. Em donaves l'esquena i t'he acariciat. I a poc, com qui no vol, t'ha girat. He apartat els cabells que t'amagaven la cara i els ulls et brillaven i em parlaven de desig. I els teus llavis demanaven ser besats. I no sé com, solament que s'han trobat la teva pell amb la meva pell. I arribar aquell moment sublim que vols que el món s'aturi, perquè te seguís i tenint-te tu ja et tinc tot. T'he ofert una rosa i t'he dit que t'estimava. Després descansaves esgotada per una llarga nit d'amor. I jo et mirava, adormida. Que bonica! Bé, com el Daito jo vaig despertar una mica tard. La feina que vas estar una bona estona amb aquell estonet i parlant. Ara seia com un ninot a l'escalfor del sol. I en aquell imaginari tancava i obria. Molt en suís i el pit se'n feia aigües i no em feia mal que el temps em passés la mà per la cara o no tenir com tornar enrere. Sé per què me la imaginaba lluny. Mira, a esa mentira que empieza con las manos hasta que invade por completo la sonrisa. Un tango que corte el cuerpo en una nota grave. Y deje caer la sombra lentamente entre los brazos. A la mentira de unos ojos casi ciegos, donde se dobla el cristal
como la goma de un zapato. Voy a mirar el lado este del silencio, mientras toca el paso duro de la estrella contra el espejo del suelo abrillantado. Voy a decirle adiós a la mentira, a esa mentira tan ridícula del tiempo, esa que alimenta árboles grisáceos que no pintan nada en primavera. Voy a clavar una mentira, esa mentira suave de tus ojos, la que habla de tus sueños, de los míos, y sabe de memoria en qué número se cifra tu esperanza, en cuántos tiempos también se pierde. Desde mis brazos, lentamente, a escondidas, mañana, ahora. Muérete sin despedirte, sin excusas, muérete en todos los mundos, en todas las pesadillas, muérete todos los días del año, en silencio, a voces. Muérete de todos modos, en forma de piedra o como un castillo de arena. Muérete como quieras, o si no quieres, da lo mismo que opines o que te quejes, da lo mismo que te mueras de cólera o de amor, pero muérete, no te cures, no te salves. Muérete, o no existas, pero deja de ser la muerte, sé otra cosa, sé un sueño, o vuélvete una muerte distinta, una que no quite la vida, que no mate.